Si aquesta temporada esteu buscant una bona jaqueta per la neu, aquí la teniu. Es tracta de la Alpha 2.0. Pot semblar una jaqueta normal, però és una gran jaqueta que combina 5 elements molt importants per a una jaqueta de neu. El teixit Helitech Professional, que et mantindrà aïllat dels elements i és 100% impermeable. Després tindríem el sistema H2 Flow, un sistema que combina una sèrie d'elements de ventilació que et permetrà regular la temperatura mentre estem fent l'activitat. Després tindrem el Primaloft, que és el farciment que mantindrà la temperatura en tota l'activitat. El sistema Reco, que seria un element molt important per seguretat en cas d'allaus o pèrdues a muntanya. I per últim, què li hauríem d'afegir a tot això? Què més voldríem? Doncs elasticitat, un element 4-way stretch totalment elàstic que ens permetrà gran comoditat, llibertat de moviments, perfecte per gaudir tant de la neu, a l'snow o l'esquí.